Cap aquí davant també hi ha una miqueta de lloc, eh? Si voleu avançar una miqueta cap endavant, tampoc passarà bé perquè hi anem cabent tots. Deixem-ho aquí, que sonin les gralles dels castellers, gràcies. Després cantem. Gràcies pels castellers. I han treballat des d'aleshores. I el fruit d'aquest treball
ha estat que la versió catalana ha resistit fins ara tots els embats, que la nostra llengua i la nostra cultura han sobreviscut a tots els intents d'eliminar-les i que aquests dies, gairebé 3 segles després d'aquell 1714, milions de ciutadans reivindicaran ben alt per tot el país el desig de llibertat que en 300 anys ningú no ha estat capaç d'esborrar. Per això, podem dir sense por d'equivocar-nos que avui Catalunya és un país en marxa. Malgrat les dificultats, malgrat la crisi, malgrat els problemes que puguin sorgir, i que justament ara és l'hora. Ara és l'hora d'avançar cap a la independència amb el pas més segur que mai. Ara és l'hora de demostrar que tot el poble de Catalunya, hagi nascut aquí o no, parli català o no, ja ha pres consciència de les seves possibilitats. Que només construir un nou estat podrem avançar al costat de les altres nacions lliures del món. Que només podrem assegurar l'estat del benestar si podem disposar dels recursos econòmics que generem. Ara és l'hora de dir ben clar que per superar tots els esculls, per eliminar les retallades, per mantenir i millorar els serveis públics, per garantir un bon sistema sanitari i educatiu i per salvaguardar la nostra cultura, ens cal disposar d'un estat propi. Avui, després de 3 segles d'haver perdut, som més a prop que mai de recuperar-ho. Per això, ara també és el moment de la unitat, de treballar plegats, d'aguantar conjuntament els temporals. És l'hora de sortir al carrer, de participar en tot allò que s'organitza arreu del país aquest 11 de setembre. D'enllaçar Catalunya de punta a punta, la gran cadena humana de la mà. Hora de recollir les grans o petites aportacions de cadascú. Hora de donar suport als altres països catalans, que també han començat el seu camí cap a la sobirania. Tothom és necessari. Partits, sindicats, organitzacions, entitats i grups de tota mena. Gent que ve del nord, que ve del sud i que estimen el seu nou país. Tothom està cridat a les tasques engrescadores d'impulsar la independència i construir un nou estat, millor i més just, que el que fa 3 segles que ens domina. I definitivament, ara és l'hora de ser valents, perquè ja estem convençuts que tot és possible i que tot depèn de nosaltres mateixos. Escampem arreu el missatge i tirem tots plegats. Visca Catalunya! Visca Catalunya!